La barca dragó és una activitat de piragüisme mil·lenària d'origen xinès. La modalitat arriba al Parc Olímpic del Segre amb el nou projecte del Club Cadí Canoe Caiac L'aigua que ens integre. La proposta, apta per a totes les edats i condicions físiques, neix amb la voluntat d'apropar l'entitat a la població. Malgrat tots els èxits esportius al llarg de tants anys d'inici del club, doncs creiem que el nostre esport és un esport on té unes dificultats tècniques i físiques per poder-lo practicar segons a quina edat i en quines condicions, no? Llavors això és una altra modalitat del món del piragüisme on està creixent molt. La iniciativa comença amb una embarcació amb capacitat per a 10 persones, més el timoner que dirigeix la barca i un patró que marca el ritme de l'equip. Les competicions consten d'eliminatòries amb altres embarcacions, no? Nosaltres, sobretot, el que busquem aquí és la integració social i una mica tensar el que és l'activitat aquesta a tothom de la nostra ciutat i comarca. Més endavant veurem si surt algun grup que vulgui fer competició, doncs també intentar potenciar la competició. La nova modalitat s'ha presentat en un acte amb autoritats i entitats locals. Els assistents han estat els primers en veure la barca dragó navegar pel canal d'aigües tranquil·les i fins i tot tenir-hi la primera experiència.